Bon dia a tothom. Comencem aquesta sessió i em toca a mi presentar el nostre president, Gonçal Mayo, que evidentment no cal presentar-lo perquè el coneixen sobradament i que serà un dels ponents de la xerrada d'avui, que té com a títol del Sagrat el Sant en el Dia Mundial de la Filosofia. I d'una altra banda, doncs, presento el senyor Joan Carles Mèlic, professor del Departament de Pedagogia de la Universitat Autònoma, que fa molts anys que imparteix classe i que segurament, o jo espero almenys, que ens farà una exposició molt amena, com fan sempre la gent que entén de pedagogia, sobre el tema en qüestió, el tema del sagrat i el sant. De manera que no vull jo allargar-me més i ja doncs, cedeixo la paraula, potser no Gonçal. Vull començar agraint al Joan Carles Mèlic que estigui aquí amb nosaltres i recordar que acaba de publicar aquest llibre, l'experiència de la pèrdua, que és un assaig que ell va treballant, em parla de filosofia literària. Aquest n'és un exemple, però en té d'altres. No? Treballa molt l'escriptura, la bona escriptura, la bona expressió dels termes filosòfics, de les qüestions filosòfiques, per abstruses que siguin, ell aconsegueix fer-les belles, maques, brillants i al mateix temps entenedores. Llavors, mira, he pensat de què us recomanaria, és d'Arcàdia, l'editorial Arcàdia, aquest llibre, L'experiència de la pèrdua, de Joan Carles Mèlic. No? Gràcies. Vinga, i gràcies per venir. Bé, sobre una mica el títol de la ponència d'avui, de les dues ponències, que crec que ens hem coordinat una mica, tampoc no gaire, perquè si et coordines molt, més aviat acabes potser aplanant una mica el diàleg o el debat que pot haver allí dintre, no? Però sí que quan el vaig contactar amb ell, de seguida va proposar el tema del sagrat al sant i també va començar un debat de com ho encararia cada un dels dos, no? La veritat és que des de llavors m'he informat més, he treballat més la qüestió. Jo li presentaré com ho veig vinculat a la metàfora de la mort de Déu de Nietzsche, no només de Nietzsche, Jean-Paul, etc., molts altres, la metàfora de la mort de Déu, de la revanja de Dieu, la revenja de Déu, que aquesta sí que està bastant atribuïda al llibre homònim de Gilles Kepel, un politòleg. Toca el tema, jo li trauré una mica una vessant política vinculant-lo a la qüestió de la desacralització moderna. Anem a fer, si em permeten, una primera referència a l'etimologia. Com fer el que els hi acabo de dir? Santus, etimològicament, vol dir sanció, o quelcom sancionat, santio és sancionat, sanció, com el sancionat com a inviolable i protegit. El sant és allò sancionat com a inviolable i protegit. Clar, això no els sorprendrà perquè, l'element interessant o que voldria destacar, que en principi pot ser santus, per tant sancionat, protegit, inviolable, considerat com a inviolable, quelcom tant per la llei divina, diríem, pel sagrat, sacer en llatí, com per l'humà, per la llei humana. Amb aquest respecte potser els ajudarà la paraula santuari. S'utilitza avui en dia perfectament per parlar de santuaris ecològics, santuari de protecció de les balenes, i és que no té un element necessàriament sagrat, necessàriament religiós. És allò que és protegit i considerat inviolable. Històricament es consideraven santus i santuaris, per exemple, les muralles d'una ciutat o la porta d'una ciutat, perquè era allò que calia defensar i militarment allò era inviolable
i bueno, hi havia zones on no podia entrar la gent normal, era només zona de soldats, etc. No? Per tant, primera idea, aquest terme de Santos és un terme, evidentment, de quelcom molt important. Crec que el que si estem d'acord, Joan Carles Mèlic i jo, és que hem de reivindicar aquest element per les coses que considerem realment importants, siguin religioses o no, no? Però que considerem realment important. La bondat, el que ara parlàvem, no? Bé, que li explicarà. Llavors, per això potser s'entendran expressions que tots recordem, demanaments, etc. Expressions com santificaràs les festes, que per suposat hi ha una possibilitat de santificar les festes perquè són sagrades, perquè són festes religioses, però també inclouen les festes, diríem, paganes, les festes de convivència social, etc. Era també un manament social, no només religiós. I també potser val la pena allò de santificaràs el pare i a la mare. No vol dir que els divinitzaràs, no vol dir que els sacralitzaràs, que tindria un pèl d'heretgia. Així només ho és Déu, no? Però sí que és reconèixer que els pares, el pare i la mare, són per tu inviolables, protegits, són un santuari familiar. Remarcaria aquest aspecte. Què passa? Oh, per això, una cita erudita que va amb aquesta línia, el jurisconsult romà Ulpià, per exemple, quan defineix Santus, diu explícitament que no és necessàriament ni sagrat, no és el mateix que sagrat, ni profà. Pot ser ni religiós. Pot tenir elements, pot ser en algun cas alguna d'aquestes coses, no? Però no necessàriament sant és vinculat a sagrat. Quan es produeix aquesta assimilació? Perquè abans vostès estaran pensant, què ens està dient Gonçal? Que tots ens equivoquem? No, aquesta assimilació es va produir a l'edat mitjana cristiana, on el que era considerat com a protegit, com a inviolable, el que era santus, es va considerar per antonomàcia que era el religiós cristià. El religiós cristià. I llavors tots ens hem acostumats a assimilar sagrat i sant, com dos elements, fins i tot potser com el sant, com la sublimació, l'element més, per això, més protegit, més inviolable del sagrat. Però crec que per entendre, penso, les dues ponències d'avui, les dues conferències d'avui, cal saber que no va necessàriament així. Per exemple, els romans podien parlar d'un, abans del cristianisme, després ja es va fer complicat, no? D'una dona santa per una dona que era molt casta, però no necessàriament tenia que ser religiosa. I hi ha altres elements. Què va passar? Que amb la tradició cristiana medieval es van assimilar els dos termes, tant que ens costa ara separar-los. Llavors, a l'edat moderna, encara que Europa fa un gran procés de desacralització, de desencantament del món, que deia Max Weber, de secularització de la societat, llavors el santus, que és quelcom que perfectament es pot aplicar a quelcom social, i per exemple es podria dir a França, la secular França, que la república és santa. Passa que, clar, ara ja ens sobta, no?, que una república tan laica, etc., pugui ser anomenada així, però etimològicament queda perfectament justificat. Bé, fins i tot a la modernitat, malgrat que es va secularitzar la societat, el santus, que tenia un element secular, va quedar assimilat totalment al sagrat. Per a l'etimologia sagrat és sacer, d'aquí l'Homo sacer, el llibre, bueno, la sèrie de llibres d'Agamben, que tots que deuen conèixer, no? Llavors, una mica per treballar més aquesta distinció, abans de donar la paraula al Joan Carles, podríem explicar com aquest procés modern de secularització i de sacralització social
es va produir i intentar veure que allí dintre podria mantenir el terme Santus, malgrat que és un procés de desacralització. Crec que aquest procés de desacralització es va fer en tres grans estratègies. La primera gran estratègia era substituir el sagrat per les ideologies i pels grans relats moderns, no? Per entendre'ns, de substituir el tema religiós, les qüestions religioses, les grans qüestions religioses, per termes seculars que quedaven una mica sacralitzats, diguem-ho també inevitablement, com el progrés, en majúscules, la història. Per una generació la història l'havíem nosaltres gairebé divinitzat, no? Érem esclaus de la història, érem herois de la història, com a molts, si tinguéssim sort, no? La revolució, utilitzada com a terme substantivitzat en majúscules, l'home nou d'aquestes revolucions, també la ciència i la tecnologia, que han quedat d'alguna manera divinitzats i és que el cop ja inqüestionable, no? Com podem qüestionar la tecnologia si ho som tots gràcies a ella, no? Es venen a dir, i el nostre treball és això, treballar, fer tecnologia, I+D+I, no?, que diuen ara. També, i això ho interpretaran políticament, pues la llei també podia ser això divinitzada i era un substitut de Déu. La Constitució també, la naturalesa, l'evolució. Quantes vegades ens han dit, no, això de l'evolució, perdó, de Déu, oblida-te'n, és l'evolució el que determina qui som, qui ens ha creat no és Déu, és l'evolució, seria el terme, no? Evidentment el poble, la nació també han sigut divinitzats, el Führer o el caudillo també, etc. Bé, així amb aquesta estratègia podríem dir, intentant reintroduir l'etimologia de Santus, que el veritablement important i sancionat, protegit, considerat com a inviolable, ja no és necessàriament el sagrat a la modernitat ni el religiós. Pot ser, per exemple, el progrés. I tots estem vivint en el progrés. Aquesta és la primera estratègia, com veu, molt hàbil, de secularització. Substituirem el vell Déu per un nou Déu ideològic, etc. No? La segona gran estratègia és interioritzar Déu i recloure el sagrat religiós a la privaticitat privada o com a molt a l'apetit grup de les religions, de les esglésies, no? Així, l'espai públic, Déu continua, evidentment, la creença continua en la modernitat, no s'ha produït la eliminació de la creença religiosa, de la fe en absolut, però sí que s'ha tendit a tancar-la en el privat, no? Sí, tu pots dir que tu ets mormó, que tu ets no sé què, però en privat. I certes coses, si les fas en privat, perquè encara que t'ho permeti la teva religió, en l'àmbit públic no t'ho permetrem, no? D'aquesta manera, l'espai públic, l'estat, la república, que dèiem abans, la república, la política, queda, que és la part col·lectiva pública, queda a un nou tipus de santus, que és allò protegit, inviolable, però ara simplement ideològic, científic, racional, secular. Això que he dit, aquest exemple, que a França podíem dir la república és santa. I això no implica que t'hagis caigut en la religiositat de repent, no? I finalment, la tercera gran estratègia que fa la modernitat per a secularitzar, desacralitzar el món, desencantar el món, és racionalitzar Déu. No parlarem tant del Déu religiós com la teodicea de Leibniz, etc., com del principi deista que, o últim que mou les coses, no? I el que imputem les coses. Mostrant que el seu sentit últim, el que tenen de santus, de sancionat i protegit, només és quelcom secular i profà. Així, per exemple, Feuerbach dirà que la base de la religió és només les angoixes humanes. Si a Feuerbach li preguntéssim existeix Déu, podria dir perfectament, és clar que sí, està en les teves pors, està en les teves angoixes.
I quan Marx dirà, seguint a Feuerbach, entre altres raons, que la religió és l'opi del poble, no, i que s'ha d'acabar amb això, no crec que tampoc estigués pensant en tots i cada un de les persones. Si un s'ho quedava a casa seva, no hi havia massa problema. Quan parla l'opi del poble vol dir un opi col·lectiu polític que determina, que fa que no podem matar el rei perquè el rei és sagrat i és per designació divina, etc. Això era el que llavors una manera era substituir Déu, doncs, com havíem dit, per la revolució, pel proletariat, si volen, no? El subjecte de la història, el que mou tot, no és la providència divina, és el proletariat. Això també ho hauran sentit alguna vegada en algú que parlava una mica directe, no? Directe. Bé, doncs totes aquestes tres estratègies paral·leles culminarien en l'anomenada mort de Déu. Com diu Nietzsche, Déu encara pot perviure a moltes cavernes, a moltes coves personals, diu Nietzsche, diu, no, diu, Déu no mort, eh? Diu, l'heu matat vosaltres i no ho sabeu. I encara perviu a moltes coves, a moltes cavernes, diríem, en llocs privats, no? Però diríem que públicament, efectivament, com a lo que Ortega dirà la fe viva, ja la idea de la mort de Déu és que ja havia desaparegut, no? Déu, naturalment, que sempre podia haver algú, perdoni vostè, Déu existeix en mi, jo tinc fe en Déu, però no era això, era que ja no actuava, Marx diria, com a opi del poble, o ja no era un element que mogués totalment la societat i que fes que la cultura, la forma de viure d'aquella societat depengués totalment de la idea de Déu. Aquesta és una mica la idea que Marx, Nietzsche, molts altres, Jacobi, etc., van anar desenvolupant amb la mort de Déu. Jacobi, per exemple, diu que clar, hem substituït la idea de Déu posant-nos nosaltres en el seu lloc. Han posat el jo o l'home en lloc de Déu. I això, diu, és el principal nihilisme del món, etc., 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 no? Bé, vaig avançant i acabant. Per a sorpresa de molts, la modernitat semblava que acabava amb aquesta mort de Déu. I llavors apareixia la necessitat, com veuen, d'anomenar algo molt important, algo inviolable, algo que hauria d'estar protegit per la llei, per l'exèrcit, per tots nosaltres, que per nosaltres podria ser la dignitat humana, la vida humana, els drets humans, la llibertat d'expressió i, bueno, i altres llibertats, tot això, com ho anomenem? Com anomenem a tot això que és inviolable, que ens agradaria que fos absolutament inviolable, la vida humana? Doncs un romà ho hauria d'anomenar fàcilment, Santus. Això és Santus, no sagrat, Santus. I és Santus per a tots. Per als que creuen en el cristianisme, perquè creuen en el judaïsme, perquè creuen en l'islam, perquè creuen en els que vulguin, qualsevol religió. Per allò també és Santus, perquè és allò que hem decidit i veiem que és més inviolable, més que hem de protegir com el més important que tenim. Per exemple, en una societat, en una família, etc. Què succeeix? Que les coses canvien bastant a partir de l'any 1970, Gilles Kepelo veu cap allà, aquesta idea de la mort de Déu a aquest nivell, no? De que Déu com a ídol inqüestionable en tots els àmbits desapareixia, i amb ells altres ídols, metafísica i tal, era també tocats. Amb el tema religiós, Gilles Kepel, en la seva obra La Revanche de Dieu, constata que els tres grans monoteïsmes s'havien rearmat a partir dels anys 70, del 1970. El monoteïsme cristià, penseu coses que és el gran moment que torna a sortir l'Opus Dei, Legionaris de Cristo Rei, etc., coses que semblaven que ja no eren, no estaven en boga, tornen a primera plana, torna també un integrisme, bueno, torna, està triomfant enormement a Llatinoamèrica, que saben que viatjo molt allí,
l'evangelisme està arrasant d'una manera increïble en països abans crist molt, molt catòlics. Pues també l'integrisme evangèlic dels telepredicadors torna a, bueno, torna, triomfa d'una manera increïble, i també es rearma el fonamentalisme i l'integrisme jueu, i el fonamentalisme i l'integrisme islàmic. Però recordin que no només hi ha fonamentalisme i integrisme islàmic, també n'hi ha de cristià, en tots àmbits, i també n'hi ha de jueu. Pensin vostès que fa 30 o 40 anys que ja hi havia conflicte àrabo-islàmic, o palestino, perdó, palestino-jueu, no, israelí, parlar, confondre en aquell moment, el primer moment, i parlar de musulmà o d'islàmic i de hebreu jueu, era una mica un contrasentit, perquè la fórmula era molt laica encara. Israel es va construir com un país laic al principi. Costa trobar-ho, però si van a la història veuran que al començament hi ha una frase molt significativa de Moshe Dayan després de la Guerra dels Set Dies, que va dir quelcom semblant a fins ara aquest era un tema àrab i israelí, a partir d'ara és un tema religiós. Això ho diu el mateix Moshe Dayan, que en principi era en general, etc. És una frase que després s'ha confirmat tremendament. Pues bé, com poden veure, s'ha pergonyongat, es produeix aquest fenomen sorprenent, que és que es revitalitzen els fonamentalismes, els integrismes. Tant és així que avui qui digui que el tema religiós està mort, s'equivoca, i no està reservat a la privaticitat. Fa atemptats, canvia governs, etc. Políticament, potser s'ha produït, hem descobert el que va dir el Premi Nobel de 1948, T.C. Eliot, quan va dir, la frase és molt coneguda, si no vols tenir Déu, que acusa el que s'havia produït amb la mort de Déu. Què s'havia produït amb la mort de Déu? El que acusa T.C. Eliot. Diu, si no vols tenir Déu, llavors entre parèntesis Déu, i ell, en majúscules, és un Déu gelós, hauràs, continua, de rendir homenatge a Hitler i Stalin. Aquesta revanxa de dia ve amb aquesta idea de que s'havia substituït un Déu, el Déu de tota la vida, per uns altres déus, no? Dictadors, elements, com he dit abans, seculars, ideològics, no? Per tant, diríem que d'alguna manera el que hi ha aquí darrere, la idea de Santos, és difícil que quedi buida. La idea de que hi ha el que Taylor, Charles Taylor, anomena un hiperbé, que en la societat, en la vida, necessitem hiperbens. Què és un hiperbé? Quelcom que valgui com a inviolable, com a protegit, com a santus en sentit romà. Algo que tothom comparteixi la vida humana, l'exemple que posaria més curt i tal, que comparteixi que no, que una vida humana és inviolable absolutament, en guerres i sense guerres, i per tant hauríem d'acabar amb les guerres, etc. Bé, com veuen, això va evolucionant i ens trobem ara en un reflux en què certs integrismes, certs fonamentalismes tornen a reivindicar la idea de que no, de santos només hi ha los religiós, i a més de la meva religió, no? De santos només hi ha la hijat, o de santos només hi ha, no vull posar exemples que poden molestar, la idea aquesta que està retornant a la revanche de Dieu, de que, perdoni vostè, de santos, només hi pot haver allò que és sagrat. I la meva ponència només vol insistir, i ara ja sí que acabo, amb aquesta idea. Pensin vostès que hem de, les societats i la humanitat necessita tenir algunes coses com a inviolables, com a protegides absolutament, i que no necessàriament han de ser sagrades de tal religió o d'aquella altra.
Això els romans ho anomenaven santus. Era quelcom que mereixia tenir un santuari que ho protegís. Que, ja saben que els romans tenien fins i tot una religiositat dels antepassats, etc. Tot allò que era sant i que no necessàriament era sagrat d'una religió. Pues bé, potser sí que valdria la pena recuperar aquest terme, ja sé que és molt difícil, però saber-ho, que podríem utilitzar-lo si volem, perquè necessitem això. Per això Charles Taylor ha d'inventar el terme d'hiperbé, que és un bé que predomina per altres béns petits, no? Que en tenim molts, de béns, coses que ens agraden. Però el diner, clar, és un bé, però no. Parlem del bé que predomina per damunt del diner, no? Bé, pues, remarcaria que aquest terme reivindicaria llavors aquelles coses, valors, persones importantíssimes, modèliques, constitutives i essencials de la nostra forma de vida. Coses com, per dir ara algunes coses laiques, la democràcia, els drets humans, la llibertat d'expressió, la dignitat humana, el reconeixement i respecte mutu, la vida humana, com he dit abans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Gonçal. Ara doncs donem la paraula a Joan Carles Mèlic. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Gràcies al Gonçal Mayos per convidar-me, gràcies a tots vostès per ser aquí avui, aquest dissabte al matí. És la segona vegada que sóc a l'Ateneu dirigint-me al públic, diguem-ne com a ponent. La primera vegada va ser potser ja fa parell d'anys, justament amb una sessió que poden, si no l'han vist, la poden veure perquè està enregistrada, titulat El sagrat en la societat tecnològica. I allà la tesi que jo vaig defensar és que una mica també la línia de la primera part que deia el professor Mayos, el sagrat, lluny d'haver desaparegut, no vivim en un món desacralitzat, per tant el sagrat lluny d'haver desaparegut, el que ha fet ha estat reaparèixer, vivim en un món reencantat, aquell desencantament del món del qual parlava Max Weber, doncs ja no seria tal, sinó que el món està reencantat. I una mica la tesi era, aleshores, i avui la recuperaré, és que el que està absent en el nostre món no és el sagrat, sinó el sant. L'autor que jo prenc com a marc de referència, i no em considero un especialista en aquest autor, però sí un lector des de fa molts anys, és en aquest filòsof lituà, nacionalitzat francès, jueu, que és Emmanuel Levinas. Però en el cas de Levinas, i en aquest cas en concret, que vull presentar avui aquí molt breument, m'interessa perquè Levinas fa allò que en les seves obres sovint fa el que jo anomenaria un exercici de filosofia literària. I avui els hi presentaré aquí aquest exercici de filosofia literària que fa Levinas, que a mi m'interessa molt. És a dir, Levinas, ja del jove Levinas, reivindica que pot haver-hi filosofia, que pot haver-hi pensament en els grans escriptors. Per exemple, voldria recordar aquí que l'any 1947 Jean Val convida Levinas a donar unes conferències al Col·legi Filosòfic recollides amb el títol de El temps i l'altre. Són quatre conferències. La tercera d'aquestes conferències, Levinas diu, literalment, a vegades penso que tota filosofia no és més que una meditació sobre Shakespeare. Jo crec que això s'ha de prendre molt seriosament. Sobretot si recordem que això d'alguna manera és posar en debat, no?, l'afirmació d'Alfred North Whitehead quan deia allò que tothom, que tot professor de filosofia explica a les seves classes, que és que tota la història de la filosofia occidental no són res més que notes a peu de pàgina dels diàlegs de Plató. I jo crec que a Shakespeare hi ha filosofia. Crec que la millor definició, per exemple, de vida, la millor definició de vida apareix al final de Macbeth, no? Quan Shakespeare diu allò de que
la vida és una ombra que camina, no? La vida és una ombra que camina, la vida és una història explicada per un idiota plena de soroll i de fúria que no significa res. Això és per mi insuperable, mai cap filòsof ha donat una definició semblant, que jo sàpiga. I convido a que ho posem en joc, és a dir, si algú de vostès, perquè és interessant, no? No és, convido, no és simplement dir discutim-ho això, no? I per mi la millor definició de vida la trobem al final de Macbeth. Levinas és partidari, perquè l'obra de Levinas, jo voldria recordar no només Shakespeare. Clar, sempre que es parla de Levinas, es parla quins són els grans mestres de Levinas. I llavors sempre se citen tres, que està molt bé, només faltaria, no? Cita Husserl, òbviament, no? Cal recordar que Levinas és el que tradueix les meditacions cartesianes al francès. Cal recordar que un autor tan, pel qual Husserl és tan important com Jean-Paul Sartre coneix Husserl gràcies a Levinas. I això no ho dic jo ni el mateix Sartre, ho va dir Simone de Beauvoir. Sartre coneix Husserl gràcies a la traducció de Levinas de les meditacions cartesianes. Per tant, es parla de Husserl, es parla de Heidegger, òbviament. Heidegger és omnipresent. De fet, tota la filosofia de Levinas, en definitiva, és una crítica a Heidegger. I es parla, òbviament, del gran mestre de Levinas, que és Franz Rosenzweig, i l'estel de la redempció. Però no s'hauria d'oblidar, insisteixo, la importància d'un autor com Shakespeare, la importància d'un autor com Dostoyevsky, d'una obra com Els germans Karamazov. Tenia un altre exemple de filosofia literària. I finalment de l'autor que els hi porto aquí, i d'una obra que per mi és fonamental, no només des d'un punt de vista literari i filosòfic, sinó també per entendre Levinas. I avui intentaré explicar per què, que és aquesta. Vida i destí, de Vasily Grossman. Vida i destí de Vasily Grossman. Podríem fer no una xerrada de 30 minuts, sinó un curs sencer només dedicat. És una obra que no te l'acabes. Aleshores, avui farem un petit tast. I aquest petit tast sí que em sembla serà molt interessant, que el que diu, així com la primera part estaria molt en relació al que deia el professor Maios amb el que diré jo, en aquesta segona part potser obrirem una altra perspectiva diferent a la que ell plantejava. No l'obriré jo, amb l'ajuda de Grossman, no? I per això crec que serà interessant després fer un debat sobre aquesta qüestió, no? Voldria començar, intentaré ser molt breu i senzill perquè no tenim més temps, no? Amb una tesi gairebé, potser una mica contundent, però a mi m'agrada gairebé provocar també la reflexió, no? I la tesi és la següent: sempre que hi ha sagrat, hi ha violència. O diguem-ho d'una altra manera, sempre que hi ha sagrat, hi ha legitimació de la violència. El sagrat és molt perillós. Compte amb el sagrat, perquè és un llop amb pell de xai. I per sostenir això, que tampoc ho podré desenvolupar, jo sempre recomano tenir present a dos autors actuals. Un ja va morir fa potser un parell d'anys, l'altre és viu. Hi ha dos autors molt diferents que es coneixen entre ells i que s'han tractat entre ells, i això ho sé de primera mà, però que plantegen aquesta tesi de que si hi ha sagrat hi ha legitimació de la violència, i que són dos autors que normalment els filòsofs no els estudien. És a dir, no s'expliquen mai a filosofia, o molt poc. El primer és un autor que és molt conegut, però poc treballat a filosofia, que és René Girard. René Girard té una obra ja de fa molts anys que es titula, no és la primera, però de les primeres obres de René Girard, que es diu La violència i el sagrat. Per mi una obra fenomenal. Tenen, en català no està traduïda, en castellà està traduïda en Anagrama. La violència i el sagrat. Ell analitza en aquest cas, René Girard, la violència en les societats, podríem dir, primitives o politeistes o bé, diguin-li el que vulguin, no?
I aleshores explica això, no? Com el sagrat és un mecanisme que per una banda legitima la violència i utilitza la violència ritual en aquest cas, per poder salvar les societats d'una violència descontrolada. Però que, ja ho diu el títol, la violència i el sagrat. No? L'altre autor, que també passo molt ràpid, que no em dóna temps d'explicar, que diria aquesta mateixa tesi, però en les societats monoteístes, en la línia del professor Mayos, és un egiptòleg alemany, que jo els hi recomano enormement, que és Jan Assmann. Jan Assmann és viu, va ser a Barcelona presentant un llibret que jo és el que recomano per introduir-se en el seu pensament, que es diu Violència i monoteisme, publicat a Fragment Editorial, Violència i monoteisme. I allà és contundent, i ell analitza fonamentalment el judaisme. Però crec que el que diu del judaisme podria ser aplicable... Bé, de fet, Assmann diu que tot monoteisme el que fa és legitimar la violència, que només hi ha guerres de religió entre les tres civilitzacions monoteistes. I això explicaria també alguna dels apunts que deia el professor Mayos fa un moment. Per què el monoteisme treballa amb una distinció que no apareix en les cultures no monoteistes, que és la distinció mosaica, que és un concepte emfàtic de veritat, amb majúscules, amb una idea sagrada de Déu. Això és el que ve a dir Assmann, i llavors té un altre llibre que es diu justament així, la distinció mosaica o el preu del monoteisme. Tenen una traducció castellana a Cal. És espectacular el llibre, pel meu gust. No? Ara, el que voldria plantejar aquí justament és, dit això, el sagrat, si hi ha sagrat i hi ha violència, com a, o més ben dit, legitimació de la violència, si és possible sortir de l'àmbit del sagrat. És a dir, esmicolar el sagrat. Jo crec que sí, amb una condició, i és que l'ésser humà no té més remei per la seva condició finita, entre parèntesis, malauradament, en aquest cas, que resacralitzar altres elements de la vida quotidiana, també en la línia que apuntava el professor Mayos. És a dir, el sagrat sempre és una presència en la vida humana, i per tant, per més que intentem fugir del sagrat, jo presentaria aquí, amb l'ajuda de Levinas, que el sant és una manera de fugir del sagrat, de l'òrbita del sagrat. Malgrat això, el sagrat sempre és una presència inquietant, i per tant la violència sagrada, la violència en nom d'un absolut, la violència en nom de Déu, Déu en el sentit d'absolut, en el sentit no només de Nietzsche, sinó en el sentit, per exemple, que Heidegger llegeix La mort de Déu de Nietzsche, clarament, i així no hi ha dubte, és una presència inquietant que en qualsevol moment pot tornar a aparèixer a la vida humana. Jo no dic que l'ésser humà és un ésser violent. Jo no crec en l'homo homini lupus. El que sí crec és que la violència és una, com això, no? una presència que l'ésser humà no pot eludir, en qualsevol manera d'espades de Damocles, no? En qualsevol moment la violència pot tornar a aparèixer. I especialment un tipus de violència que és aquesta violència que a sobre de ser violència ens deixa la consciència tranquil·la, la bona consciència. Aquesta violència que s'exerceix i després jo puc dormir tranquil perquè he complert la llei. He fet el que havia de fer i tinc la consciència tranquil·la. Aquesta és la violència sagrada. Perquè com a mínim, si som violents, sentim-nos culpables. I en aquest sentit, ja sé que això pot despertar molta polèmica, a vegades quan ho he dit, però jo sóc un filòsof de la mala consciència. Jo sóc un filòsof que reivindico la culpa. Vivim en un món on la culpa ha desaparegut. Per desgràcia. I quan dic culpa, la llegeixo, això seria un altre tema, per una altra conferència. Quan dic culpa, llegeixo culpa en el sentit que li dona Primo Levi al començament del segon volum de la seva trilogia d'Auschwitz, titulada La treva. Primo Levi diu que culpa vol dir vergonya. I vivim en un món
de poca, de gent que són una colla de poques vergonyes, és a dir, de gent que no té culpa mai. Una violència que no genera sentiment de culpa, una violència sagrada, en nom de Déu o en nom d'aquestes divinitats que apuntava el professor Mayos, com ara veurem. I això ens ho dirà Grossman. Aleshores, què fa Levinas? Clar, Levinas diu, hi ha una altra manera d'entendre, de sortir d'aquesta violència, que és la noció de sant. Això Levinas ho planteja per primera vegada als anys 70, 77, em sembla que és, en una de les seves, un dels primers llibres de lectura, no crec que no és el primer, però amb unes lectures talmúdiques que es titulen així, del sagrat al sant. Del sagrat al sant. Però observin una cosa, si Levinas només hagués tractat el tema del sagrat i del sant, especialment el tema del sant, en les seves lectures talmúdiques, jo no m'atreveria a presentar-ho aquí, amb honor a Levinas. Perquè Levinas sempre, un jueu que a més de ser filòsof era jueu i anava a la sinagoga i predicava a la sinagoga, o... Levinas sempre deia una cosa és el meu judaïsme i una altra cosa és la meva filosofia. I fins i tot des d'un punt de vista editorial, bibliogràfic, ell publicava en editorials diferents les seves lectures talmúdiques dels seus llibres de filosofia. I això s'hauria de subratllar. Ara bé, el que no deixa de ser curiós és aquesta noció de sagrat i sant, especialment la noció de sant en la que ara em centro com a ruptura del sagrat, no només apareix a les lectures talmúdiques. Jo els hi porto aquí dos llibres, jo és que sóc incapaç de parlar sense tenir els llibres de davant, no? Dos llibres als quals està constantment tampoc, però sovint fent referència a la noció de sant, i són dos llibres de filosofia. Un és Entre nosaltres, Entre nosaltres, Entre nous, Entre nosaltres, que és una recopilació de textos, diguem-ne, de conferències, d'entrevistes, etc. Tenen aquesta edició. I un altre és dels últims llibres que va publicar Levinas, també portat l'edició castellana, que es diu Alteritat i transcendència. Alteritat i transcendència. Portat les dues edicions castellanes. És a dir, en aquests dos llibres, molt sovint, són llibres de filosofia, no són ja lectures talmúdiques. Per tant, quan parlem del sant en Levinas, no estem parlant d'una idea que neix en una lectura talmúdica, per tant, neix en el judaïsme, però que no es queda en el judaïsme. Estem de ple en la filosofia fenomenològica de Levinas. Levinas és un fenomenòleg. Un fenomenòleg molt sui generis, perquè és un fenomenòleg que no acceptarà, per exemple, per això seria un altre tema, la base de la fenomenologia de Husserl, que és la intencionalitat. Tota l'obra de Levinas és una crítica a la noció d'intencionalitat de Husserl, perquè si hi ha intencionalitat no hi ha ètica. Ètica. Perquè no hi ha alteritat. El que aplica la noció d'intencionalitat a les relacions humanes és un altre fenomenòleg, i l'aplica a través de Hegel, a través del capítol 4 de la fenomenologia de l'esperit, que és Jean-Paul Sartre. Jean-Paul Sartre llegeix la intencionalitat de Husserl a través de Hegel, o més ben dit, a través de la lectura que fa Alexandre Kojève del capítol 4 de la fenomenologia de l'esperit. Hi ha tota una generació de filòsofs francesos que, en definitiva, la lectura que fan de Hegel sempre és a través de la introducció a la lectura de Hegel de Kojève. Sartre i d'altres, Merleau-Ponty, per exemple, Lacan, mai no s'insistirà prou, al meu entendre, en l'importància que té la lectura d'aquest autor concret, perquè clar, Kojève situa la clau de Hegel és el capítol 4 de la fenomenologia de l'esperit. Per això, si anem a l'ètica, hem d'entendre que la relació d'intencionalitat no pot explicar les relacions humanes. És el problema que té Sartre. És a dir, si ens basem en la intencionalitat, l'infern són els altres. Que és el que dirà Sartre en la seva obra de teatre, no? Huis clos, a porta tancada. L'infern són els altres. Aleshores, Levinas obre una perspectiva. Què és el sant? El sant no té res a veure, òbviament. Ho està dient un autor, un fenomenòleg i un jueu, no? No té res a veure amb el Vaticà ni fins i tot amb la religió. El sant, diu Levinas, és aquell que és capaç de donar a l'altre, de donar-se a l'altre
i fins i tot de donar la seva vida per l'altre. És l'extrema donació. El sant és algú que creu i actua en conseqüència d'aquesta creença que la mort de l'altre és més important que la meva. Això és el sant. Òbviament aquí hi ha una crítica duríssima a Heidegger. Constantment, sempre que Levinas parla de la mort, està criticant Heidegger. Sempre. Està criticant Ésser i Temps. Que alhora Levinas reconeix la importància d'Ésser i Temps. Levinas diu que fa una llista. Quin és el cànon de Levinas? I ell diu les obres més maques de la història de la filosofia. I aleshores parla. Diu el Fedre de Plató, ara cito de memòria, Fedre de Plató, la crítica de la ròpora de Kant, la formació de l'esperit de Hegel, l'assaig sobre les dades immediates de la consciència de Bergson i Ésser i Temps. Ara citat de memòria, potser me'n deixo alguna. Això ho trobaran al començament d'aquella entrevista que Levinas té amb Philip Nemo que es diu Ètica i Infinit. Aquest seria el cànon de Levinas. Per tant, tot i reconeixent-li a Heidegger la importància que té Heidegger i en concret Ésser i Temps, perquè Levinas dirà l'altre Heidegger és una altra cosa. L'altre és el Heidegger de les etimologies i no és el Heidegger de Levinas. Levinas no li interessa l'etimologia. A Heidegger sí. Però Ésser i Temps és una altra cosa. I quan dic Ésser i Temps dic no només Ésser i Temps, sinó totes les obres que porten Ésser i Temps. Que totes les obres que Heidegger comença, que ara ja estan totes publicades, als anys 20. Ésser i Temps es publica el 27. Llavors després ja... a partir de Kant i el problema de la metafísica, què és metafísica, l'introducció a la metafísica, tot això ja és una altra, carta sobre l'humanisme, això ja és un altre Heidegger. Per tant, i a Ésser i Temps el que hauríem de discutir, perquè també seria un altre tema, és fins a quin punt el gran tema ara, quan es parla de Heidegger, sempre s'ha de parlar del nazisme, no? Esclar, fins a quin punt Ésser i Temps i tota l'obra que porta Ésser i Temps hi ha nazisme, però sí, que jo crec que això ja seria més discutible o molt discutible, però en qualsevol cas Heidegger diu el problema, perdó, Levinas diu el problema que té Heidegger és quan parla de la mort sempre parla de la mort del Dasein, és a dir, de la meva mort. És incapaç de contemplar la mort de l'altre. Per això no hi ha ètica a Heidegger, perquè no hi ha alteritat, en definitiva. Encara que digui que el Dasein és un Mitzein, no? És un ésser amb els altres. I el Zein zum Tode, l'ésser, aquest zum, no?, relativament a la mort, tradueixin com, bueno, ésser per la mort. Entenent que la mort no és una cosa que està al final, sinó que quelcom que està, que en el Dasein té, com diu Heidegger literalment, la mort és una, és quelcom que el Dasein posseix, que l'ésser humà, l'existència humana, que tradueixin com vulguin Dasein, no? O no el tradueixin, té des del començament. I Levinas li dirà, però és que tu no contemples el gran tema de la mort de l'altre, és a dir, l'absència, la pèrdua, la pèrdua. I què és el sant? El sant és algú pel qual la mort de l'altre, repeteixo, és més important que la meva. I no només això, és algú que és capaç de donar la vida per l'altre. I això no té res, això no és una moral, És a dir, això no és un deure moral. Levinas dirà, escolti, jo no vinc aquí a predicar això, Cuidado. Jo vinc a descriure l'ètica. Per tant, no convertim l'ètica en una moral. I no vinc a posar-me d'exemple de res. Dic que si pensem l'ètica, hem de pensar que algú és capaç de donar-ho tot per l'altre. Sense saber per què. Sense saber per què. No? Die Rose ist ohne Warum. La rosa és sense per què. Les grans raons de la vida humana no tenen per què. És a dir, si jo estimo, per què? No estimo. El que faig és entrar en el cercle, com diria, Derrida, en l'àmbit del cercle econòmic. Per cert, ara que parlo de Derrida, una nota veu de pàgina, el dia de l'enterrament de Levinas a París, com vostès saben, Derrida, gran amic de Levinas, llegeix un text, no?, que està publicat amb el títol de Adieu, no?, Adeu a Emmanuel Levinas. I just començar aquest text, està traduït en castellà, a més a trota, just començar aquest text, Derrida diu, vostès creuen
que el gran tema de Levinas és l'ètica. Però no és del tot cert això. Perquè un dia, caminant per París, Levinas em va dir: Jack, tothom diu això, que el meu gran tema és l'ètica, però no és veritat. A mi el que m'interessa és el sant. Això apareix al començament de Adieu amb Manuel Levinas. Jo em crec que això efectivament és veritat, el que diu Derrida. O veritat relativament, és a dir, no es pot entendre l'ètica en Levinas sense aquesta noció de santedat, en el sentit d'aquesta noció de donar la vida per l'altre, no? Donar la vida per l'altre. I això és el que ens porta, veuen que el tema és molt més llarg, i això és el que ens porta aleshores a aquesta novel·la. Vasily Grossman, Vida i destí. Perquè aleshores aquí Levinas fa com un moviment, no? Un moviment d'escacs, i diu: per entendre aquesta diferència entre sant i sagrat, i concretament per entendre bé la noció de sant, hauríem d'entendre la diferència entre el bé i la bondat. I aleshores es diu, en definitiva, l'autor que explica aquesta diferència entre el bé. Jo quan vaig descobrir aquesta diferència se'm va obrir el món, no? Perquè la filosofia no l'ha fet, o almenys jo no la coneixia en filosofia. La filosofia no ha fet aquesta diferència, jo no la coneixia en filosofia. La diferència entre el bé i la bondat. I és una diferència que fa aquest autor, és a dir, per això és filosofia literària, no? La trobem aquí, a més la notem, és a dir, la trobem al decurs d'una història. Què és la bondat? O sigui, el sant ens porta, el sant és algú que és bo, però no bo en el sentit de bé, sinó bo en el sentit de bondat. I vostès diran, bueno, doncs expliquin la diferència entre bé i bondat. I aleshores jo voldria acabar, perquè em sembla que ja estic en el límit, no? Amb cinc minuts, només ara acabaré, simplement per donar peu al diàleg, no? I en tot cas ja precisarem, llegint, se'm sent bé? Ah, perdó, sí. Ah, vaig baixant, no? Sí, m'acosto, gràcies. El que faré seré llegir alguns fragments de Vasily Grossman, perquè jo crec que el bo de la filosofia literària no és que jo l'expliqui, sinó que jo la llegeixi. I si aquesta filosofia literària serveix perquè alguns de vostès que potser no coneguin aquesta novel·la doncs la llegeixin, encara millor. Mira, només començar, bueno, passa la Segona Guerra Mundial, eh? Només començar, diu, com comprendran, és una novel·la de quasi 1000 pàgines i jo el que faré serà petits tastets, eh? Diu: allí donde hay violencia, explicava Ikonikov, que és una mena d'alter ego de l'autor, dit per Levinas, no dit per mi, allí donde hay violencia impera la desgracia y corre la sangre. He sido testigo de los grandes sufrimientos del pueblo campesino, aunque la colectivización se hacía en nombre del bien. Yo no creo en el bien, creu en la bondat. I segueix. Un altre personatge li diu: según sus palabras, deberíamos horrorizarnos cuando en nombre del bien ahorquen a Hitler y a Himmler. Horrorícese, pero no cuente conmigo. I el personatge de Ikonikov contesta: pregunte a Hitler, le dirá que incluso este campo se erigió en nombre del bien. Més endavant, faig un salt de 500 pàgines i me'n vaig de la pàgina 10 a la pàgina 510 o 512 en aquest cas. Diu: los hombres tomaron conciencia de que se había vertido mucha sangre a causa de este bien. En nombre de la lucha que este bien libraba en contra de todo lo que se consideraba como mal. Y a veces, aquí ve la frase, el concepto mismo de bien se convertía en un látigo, en un mal más grande que el propio mal. Més endavant. Ni siquiera Herodes derramó sangre en nombre del mal.
la derramó en nombre de su propio bien. No acabaríem, però vull acabar, a veure si ho trobo, perquè amb tants papers ja m'he perdut. Ho tinc per aquí apuntat. Volia llegir un fragment. Sí. Bueno, acabarem un petit relat, una petita història que explica Vasily Grossman a la pàgina 518-519 d'aquesta edició. No? Diu el següent. És com un conte dins de la novel·la. Un conte, una experiència. Això suposadament és una experiència, és a dir, no és una obra de ficció. Diu Grossman, unos alemanes llegaron a un pueblo para vengar el asesinato de dos soldados. Por la noche reunieron a las mujeres del lugar y les ordenaron cavar una fosa en el lindero del bosque. Varios soldados se instalaron en la casa de una anciana. Su marido había sido conducido por un polizai a la comisaría, donde ya habían detenido a 20 campesinos. La anciana no pudo conciliar el sueño durante toda la noche. Los alemanes encontraron en el sótano un cesto de huevos y un tarro de miel. Encendieron ellos mismos el fogón, se hicieron una tortilla y bebieron vodka. Luego, el mayor de todos se puso a tocar la armónica y los otros, golpeando con los pies, entonaron una canción. A la propietaria de la casa ni siquiera la miraban, como si fuera un gato. Cuando hubo amanecido, empezaron a comprobar sus subfusiles y el mayor de los soldados, apretando por equivocación el gatillo, se disparó en el estómago. Todos se pusieron a gritar. Se armó un gran revuelo. Vendaron de cualquier modo al herido y lo colocaron en la cama. En aquel momento llamaron a los soldados desde fuera. Con gestos ordenaron a la mujer que cuidara del herido. La mujer pensó lo fácil que le resultaría estrangularlo. El hombre musitaba palabras incomprensibles. Cerraba los ojos, lloraba, chasqueaba los labios. De repente, el alemán abrió los ojos y dijo con voz clara, «Madre, agua». «Maldito seas», dijo la mujer, «lo que tendría que hacer es estrangularte». Y le dio agua. Él le sujetó la mano y le dio a entender que quería sentarse, que la sangre no le dejaba respirar. La mujer lo levantó, mientras él se sostenía con los brazos alrededor de su cuello. De pronto, se oyó un tiroteo fuera y la mujer se estremeció. Después explicó a la gente lo que había pasado, pero nadie la comprendió. Ni ella misma sabía explicárselo. Esa especie de bondad es condenada por su sinsentido en la fábula del ermitaño que calentó a una serpiente en su pecho. Es la bondad que tiene piedad de una tarántula que ha mordido a un niño. Bondad ciega, insensata, perjudicial. A la gente le gusta buscar en las historias y fábulas ejemplos del peligro de esta bondad sin sentido. El daño que esta bondad sin sentido a veces puede ocasionar a la sociedad, a la clase, a la raza, al Estado, palidece ante la luz que irradian los hombres que están dotados de ella. En esa absurda bondad, es lo más humano que hay en el hombre, lo que le define, el logro más alto que puede alcanzar su alma. La vida no es el mal, nos dice. Es esta bondad, muda y sin sentido, instintiva y ciega. Després d'aquestes dues interessantíssimes ponències, obrim un torn de paraules. Que vulguin dir.
si voleu venir aquí, ah, bueno, va, ja està bé, sí. Sí, sí. Sí, crec que és molt interessant la pregunta, sobretot perquè jo reivindico des de fa molts anys la paraula compassió. La paraula compassió, que és una paraula que té molt mala premsa, especialment en filosofia moderna té molt mala premsa, no? Aquí el professor Mayos ho sap molt millor que jo, i no que li preguntin a Spinoza, que li preguntin a Kant, que li preguntin a Nietzsche. Hi ha el gran filòsof de la compassió, no deixa de ser un filòsof alemany ateu, que és Schopenhauer, no? I Levinas no és gaire amic, no és gaire amic de la paraula compassió, ell prefereix utilitzar la paraula caritat. I ja m'està bé. Una paraula que per cert també utilitza Batimo. La noció de caritat, Batimo, no? Vatimo, Gianni Vatimo. No. No, Gianni Vatimo, eh? Gianni Vatimo. Aleshores, per tant, jo diria que en Levinas el que hi ha, i no m'ha donat temps d'explicar-ho, i aquí apareix, podríem llegir fragments, sobretot en aquest llibre, al final, Levinas parla molt de la caritat, i per tant, d'alguna manera, jo diria, aquesta bondat s'expressa en la caritat. En la caritat. Hi ha algun moment, crec recordar que és aquí a Entre Nosotros, que a Levinas li pregunten quina opinió en té vostè de la compassió de Schopenhauer. Ell diu, no m'acaba d'agradar a mi la paraula compassió, prefereixo la paraula responsabilitat. Però després aquesta paraula responsabilitat adquireix el nom de caritat. No? A mi m'agrada molt la paraula responsabilitat, perdó, la paraula responsabilitat m'agrada, però especialment la paraula compassió, és a dir, patir amb l'altre, que a mi també m'agrada distingir-ho de la noció de pietat. La pietat és un acte de poder. Jo diria que la pietat és l'acte suprem del poder. És a dir, el que té poder és aquell que pot tenir, té tant poder que fins i tot poguent exterminar-te no t'extermina. Aquest, l'acte extrem del poder és la pietat. La pietat és vertical, la compassió és horitzontal, la compassió per mi és la paraula que millor expressaria l'ètica, i em sembla que la compassió és una relació bondadosa, que no respon, això és molt important, que no respon a l'obediència a la llei. I això és important perquè crec que Levinas no ho fa, jo ara no ho recordo, però per mi, dels textos, diguem-ne, bíblics o evangèlics en aquest cas, em sembla que el text, el relat que millor explica la relació compassiva és el text del samarità Lluc 10:30, no? La paràbola del samarità, el text del relat del samarità és expressa aquesta relació compassiva. Algú que justament per ajudar a l'altre, per ajudar l'altre, el que fa és no complir la llei, no complir el deure. El samarità havia estat educat en una moral que li deia que no havia d'ajudar, en aquest cas, l'home ferit, en aquest cas un jueu, no? I tanmateix el que fa el samarità és no obeir la llei, transgredir la llei, transgredir la moral. Per tant, la relació compassiva del samarità, la relació bondadosa del samarità, té res a veure amb l'obediència kantiana a un imperatiu categòric. És tot el contrari. Tot el contrari. Per això jo crec que en Kant no hi ha ètica, el que hi ha en Kant és moral, però això també seria una altra discussió. Perdó, volia dir una cosa sobre això, un moment. Potser, a veure, crec que el tema, per entendre, a veure, la compassió, que és això, vol dir patir amb l'altre, està tan vinculat a l'altre, sentir-te tan vinculat a l'altre,
que, bueno, et saltes la llei, et poses en perill a tu mateix, et sacrifiques a tu mateix, crec que, anant a l'altre concepte que avui li toca una mica al cel dolent, és sagrat. Clar, el sagrat, malgrat que en el cristianisme remet al transcendent, i malgrat que en el cristianisme sempre s'ha dit que sí, però a través de Déu és altri el que trobes al proisme, no? Sí que és veritat que el sagrat pot provocar aquesta relació de que més important és aquest concepte, aquest bé, aquest Déu, que no les seves criatures. I és això el que trenca aquest vincle de compassió, que és el que ara remarcava molt bé Joan Carles, aquest vincle de compassió que a vegades no saps per què, però pateixes, bueno, l'hauries d'odiar, no?, aquesta mare, aquesta senyora velleta que li estan matant el marit i que tindria tants motius per ser cruel, però malgrat això pateix amb aquest soldat alemany ferit i trenca aquest vincle, aquesta desviació al transcendent que planteja el sagrat. Era per plantejar l'altre cantó. Sí, i en relació amb això, només perquè tinc aquí i no resisteixo citar Levinas en aquest cas, no? Perquè no deixa de ser curiós quan Levinas li pregunten el tema de Déu, com relaciona el tema de Déu amb l'alteritat. Està parlant del sant, cito entre nosaltres, pàgina 135. Fixin, un jueu, que diu: cuando hablo con un cristiano, cito siempre Mateo 25. Clar, quan jo vaig llegir això per primera vegada, immediatament el que vaig fer és anar a buscar Mateo 25. Clar, no sabia el versicle, però ara ja ho sé, és Mateo 25:31. Mateo 25:31. I què passa a Mateo 25:31? Doncs és el dia del judici final, en el que els que van al cel estan a la dreta, els que van a l'infern estan a l'altra. Vosaltres anireu a l'infern perquè vaig tenir gana i no em veu donar de menjar, vaig tenir set i no em veu donar de beure, vaig estar venut i no em vareu vestir. I els que van a l'infern diuen: quan, senyor, va passar això? Diu: quan ho veu fer amb un dels vostres germans, em viu, vareu fer. Què diu Levinas citant això? Com interpreta Levinas això? Diu: quan hablo con un cristiano, cito siempre Mateo 25, allí se presenta la relación de Dios como relación con el otro hombre. No se trata de una metáfora. En el otro se da la presencia real de Dios. En mi relación con los demás, escucho la palabra de Dios. No es una metáfora. No es únicamente de extrema importancia, es literalmente verdadero. No digo que el otro sea Dios, digo que en su rostro escucho la palabra de Dios. Sí, però no és cuidado, però en Levinas hauríem distingir una cosa molt important que a vegades s'oblida. I és que en nosaltres, aquest nosaltres en Levinas no és un plural, és un dual. La diferència entre nosaltres distingim entre singular i plural. Per nosaltres dos és plural. Però dos no és plural. Dos és dos. Dos és dual. Els grecs ho sabien bé. El dos. Perquè si apareix el tercer, diu Levinas, apareix la política. La política comença amb el nosaltres, amb el tercer. I és molt important. Sí, però el nosaltres ètic no és un nosaltres polític. El tu i jo. Tu i jo. Junts. Exacte. I a diferència de Buber, asimètricament, perquè aquesta és la crítica que Levinas li fa a Buber. És a dir, aquest jo-tu en Levinas no és el jo-tu de Buber, perquè és un jo-tu... Bueno, però és que això ara ens portarien aquí, obrim molts temes, Molts temes. I Buber és un autor que jo conec bastant malament. Però aquesta crítica, vaja, a part de llegir jo i tu, no he llegit res més de Buber, per tant no m'atreviria ara a entrar a Buber. Però sí que la crítica que li fa Levinas a Buber és aquesta: compta amb aquest jo-tu. És el dual, és el de dos, perquè la política comença amb el tercer. I per tant, si hi ha política, necessitem la justícia, necessitem les institucions, etc etc. Si hi ha dos, la relació de jo amb tu o jo amb l'altre, Levinas diria més aviat jo amb l'altre, crec que diria això, aquí el que hi ha és una relació compassiva. Per tant, la noció de compassió no és una noció política, és una noció ètica. Si passem a la política, jo aquí, ara, amb independència de Levinas, seria partidari parlar, per exemple, d'altres, com per exemple la solidaritat. La solidaritat és una noció política.
Les institucions són solidàries. Les persones són compassives o poden ser-ho. Per tant, jo reivindico la paraula compassió, que insisteixo, en Levinas seria l'equivalent, jo diria, a caritat, en aquest cas, en Levinas. Però jo reivindico la paraula compassió. Em vaig passar 8 anys escrivint un llibre titulat així, Ètica de la compassió. No? Això, i per tant, reivindico, entre altres coses, l'ètica de Schopenhauer. Que crec que Schopenhauer en ètica ha estat molt mal estudiat, especialment en el nostre país, molt mal estudiat. Ha estat estudiat en estètica, en metafísica, però poc en ètica. L'Albert. Bé, en fi, molt interessant. No tinc tantes coses que ja no sé per on començar. Només volia dir que la referència a Girard... Més directa, posa tu més directa, sentiràs millor. Sí. Així. La referència a René Girard és impressionant. És a dir, la idea aquesta de que la violència apareix a través del sagrat, o aquella idea que ell expressa, de que, perquè és una crítica a la mala interpretació que s'ha fet del cristianisme sovint. Sí, clar. No? És a dir, que, és clar, perquè ell fa referència a les religions arcaiques. Sí, sí, clar. Clar. I llavors ell dedica la pila de llibres posteriorment a anar sempre per la mateixa via. Em sembla sí. Que realment això és molt important, diria jo. I això lliga amb la idea de Levinas, de que certament més que el sagrat el que importa és el sant. No? És l'actuació, és la bondat, és el compromís, és l'atenció a l'altre, l'autoritat és fonamentalíssima. Exacte. Clar, llavors, clar, si ens donem tot això, que tu has vestit d'una forma formidable i ho has deixat anar més enorme, fa referència de fet al que és l'ésser humà, interiorment, per dir-ho d'alguna manera, de portes en fora una mica entraríem en el que plantejava abans el no, quan parlava de la modernitat o de les crítiques que té i d'altres fan, mà, ferro, tot el que vulgui, no? Que va, són crítiques vistes de portes en fora, diguem, no de portes en dins de l'ésser humà. I, per tant, estem parlant de gent cosa, però també de que, de fet, el sagrat és com transmutat en certes formes en allò que ja és, de fet, inhumà. No? És, el sagrat és convertit en com que podria dir clerical, més que religió. El clericalisme és una cosa que està en totes les religions monoteístes, etc. I per això són violentes i tot, i si utilitzen el bé com una forma, que permet llavors justificar qualsevol barbaritat. No? A mi em sembla que, per tant, que aquesta mena de polarització entre l'home interior, per dir-ho així, l'ésser humà, tot el que representa, i les vessants, diguem-ne, inhumanes externes, perquè volem això ho explicar també molt bé, no? És a dir, que aquesta mena de que la deshumanització va funcionant i va marcant el pas i per tant no ens n'adonem i tenim les penques, diguem-ne, doncs, de sacralitzar-ho, no? I així doncs, ja tot es justifica i viva la pepa, no? Jo crec que això és una mica gran fet el que es pot dir de moment, eh? Sí, sí, sí. No, jo si apuntant en la línia que suggeria el Gonçal al final, no? Jo si sento el Gonçal dient la democràcia sagrada, estic tranquil. Però depèn de qui digui aquesta frase, no estic tranquil. Jo diria és santa. No, sé. No, exacte. Si és santa, sí. Però el problema és quan sacralitzem. I quan el nom de democràcia sacralitza, es posa en majúscules, com quan sacralitzem el nom del bé. Per això és important desacralitzar-lo, santificar el bé és convertir-lo, deixar que sigui bé, és a dir, un bé transcendent, immutable, metafísic, que per mi seria la diferència entre la metafísica i l'ètica. És a dir, per mi l'ètica no és metafísica, és radicalment contrari a la metafísica. Al respecte, només volia dir, notin vostès que, a veure, com ho diria, hi ha una sèrie, a veure, avui hem tocat
com el tema, com el dual, el mode dual, que els grecs conservaven i que nosaltres sí. hem perdut, sí. i que té importància, ah. té importància. És la tesi de Sapir, Lee Worf, que el llenguatge deien marca la manera de viure el món. Clar, perquè això destaca la relació dual a, amb l'altre, i llavors el problema és si, malgrat tot, continues considerant-te tu més important ah, o no, o el més, Levinas, no el més important i tu. Clar. El més important és l'altre, no? Amb aquesta relació dual. I sempre hi ha relació dual, encara que estiguem exacte, aquí, estem senyor. Tots amb relació dual. I bé, llavors, l'altre característica, bueno, he reivindicat un concepte que ara ens resulta supremament estrany, alié, que seria aquest concepte romà precristià de Santus, que malgrat tot sí que, encara que també pot tenir els seus perills, però sí que introduiria aquest element del realment important sense sacralitzar-lo i transcendir-lo, sinó una mica com un compromís personal de dir, bé, jo considero inviolable pues, la vida humana, i l'altre, pues, sí, però jo... com una confessió que, i és veritat que la manca d'aquestes distincions a vegades ens fa creure que només hi ha el concepte abstracte una mica lo platònic i que aquesta és l'única manera de pensar. I crec que avui, amb el que hem coincidit, amb moltes altres coses, poder no, però jo crec que amb prou tres d'importants, és en destacar aquests elements que ens fan pensar d'una manera altra, que costa molt de pensar-la, perquè potser anem contracorrent, no?, una mica. Sí. Sí. Joan Carles, perdó, endavant. Va, Jaume. Sí, bueno. Sí, sí. Bé, a mi m'ha agradat molt, no sé si se sent. Sí, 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 sí. M'ha agradat molt tot l'enfocament que heu fet de la temàtica i trobo, a més, que és imprescindible que es facin aquestes reflexions, perquè ja està bé que tant si anomeni una cosa sagrada i dintre del sagrat hi entren doncs, les ideologies, la revolució, la història, les ortodoxies, el progrés, interpretat segons cada un a vegades ho interpreta i d'aquí venen precisament totes tantes guerres i tantes coses. Eh? Jo només una petita correcció que no té cap importància pel Gonçal, per comptes de dir Santus, s'ha de dir sanctum, és a dir, és el neutre, el no? Santus, santa, sanctum, no? En fer abans de la fe, no? Però bueno, això no té cap importància, només que és evident, si es coneix de ti. Per tant, la diferenciació entre el sanctum i el sacrum, crec jo que és molt bàsica, tal com ha pintat el senyor, el doctor Melvick, que m'ha agradat molt, tot bueno, sobre el Gonçal també, tota aquella cosa de l'evangelisme dels predicadors cristians o musulmans o de tot tipus i que tant se veu precisament a Llatinoamèrica, concretament quan hi va haver precisament la caiguda d'aquella teologia de l'alliberament que es feia per Llatinoamèrica i que li donaven suport precisament a Joan Pau I i que volia assistir també a la segona conferència llatinoamericana la segona CELAM, que havia de tenir lloc a Puebla, però que ho va impedir la seva misteriosa mort, i que ja no hi va poder anar, hi va anar un altre, el Joan Pau II, que a més pues, havia uns interessos diferents, molt específics, i que a més ho van adoctrinar bastant sobre què predicar a les grans places llatinoamericanes a tot arreu. Però que de retruc va caure tota aquella teologia de l'alliberament que va ser substituïda d'una forma bastant clara per tots aquells telepredicadors evangelistes que ara pululen per allà i tenen bastanta força. Però que, evidentment, igual que es dona amb aquests telepredicadors evangelistes, se dona molt sovint en cada una de les respectives religions i els seus déus. Quan, si només n'hi ha un, diguem-ne, no poden estar en oposició els uns i els altres, i grosso modo per on va la cosa, no? I, per tant, la guerra dels déus, en fi, és una... En canvi, la mort de Déu potser tindria molt a considerar. Respecte a lo del sagrat i el sant en Levinas, jo trobo que és bastant interessant. Jo desconec
desconeixia totalment aquesta cosa, i també allò de que tota filosofia no és més que una reflexió sobre Shakespeare i el final de Macbeth, la vida és un home que camina i no se sap exactament què és, no? Segons el deia, és a dir, sobre una mica el misteri, l'obscondictus d'aquest Deus que seria la vida humana, l'heroisme, la bondat. Respecte a Grossman, crec que és molt interessant. Jo tinc una reflexió feta pel meu últim llibre que vaig publicar, que és Hacia dónde ir, però és un altre llibre de Grossman, que és Todo fluye, sí, en què realment sí, fa una crítica tan terrible de què va suposar tota aquella història, especialment de l'estalinisme, sí, que va esfair, sí, sí, i que fa reflexionar precisament amb tot aquest gran muntatge d'aquesta ortodoxia ideologia que va ser el temps de Stalin, sí, sí, cas concret, però que també es podria dir, evidentment, del nazi Hitler, no? Aquesta altra, i finalment amb això acabo, apreciació de què és exactament la bondat i què és el sanctum i què és, per tant, lo inviolable, això de Mateu 25. És extraordinari, que aglutina, diguem-ne, a les persones autèntiques de les diferents religions i també, crec jo, dels no teistes que creuen que existeixen les coses, que el món és real, que el sanctum és allò que té pes, Kant precisament parte de que existeix allò que té pes, la vernunft, i que per tant no tot ho vale, i que amb això se podria lligar amb totes les altres filosofies, precisament del Buber i dels altres filòsofs que ha citat vostè, però no podria... Ja me podria resumir una miqueta, sí. No, no, ho agraeixo. No, ja està. Sí, sí. Agraeixo els les puntualitzacions, sí. Hi ha més preguntes? Ho podeu contestar vosaltres? Vale. Vinga, doncs, ja pot parlar, ja. Hola, gràcies per la vostra dissertació. Una cosa que volia dir, passant al món mundà i a l'aplicació mundana de lo que seria la santedat i lo que seria... podem dir que aquesta sacralització, per exemple, que estem vivint del concepte pàtria que està fent Espanya, per exemple, avui en dia, això està generant justament violència, per exemple, demandes des de la pau i la responsabilitat i la bondat de la ciutadania catalana que vol alguna cosa diferent i justificaria el fet de saltar-se les lleis fetes per salvaguardar aquest model poc universalista de l'estat espanyol, i l'estat espanyol evidentment no se sent gens culpable, com tu has dit, de les actes que han succeït i els que podien haver succeït, que s'està demostrant. Primer aquest fet. No sé si això està ben traslladat o com ho veieu. Jo estaria bastant d'acord. Estaria bastant d'acord i penso que... jo penso aquesta idea, no? Qualsevol sacralització d'un concepte, per bé que el concepte sigui el més humà possible, sigui el concepte pàtria, sigui el concepte bé, sigui el concepte democràcia, és a dir, és perillós. Qualsevol absolut és perillós. Qualsevol principi incontestable, sigui la Constitució o el que sigui, és a dir, cadascú que hi posi aquí el que li agradi més, penso que és perillós. Diu Schopenhauer al món com voluntat i representació, crec que és el capítol que parla sobre la mort, que és un dels camins més m'agrada, diu la filosofia, jo diria l'ètica, Schopenhauer diu la filosofia, hauria de començar com el primer acord del Don Giovanni de Mozart, amb to menor. Per mi això és una bona manera de dir el que hauria de ser l'ètica.
I aquest to menor és això que anomenem bondat, és això que anomenem compassió. És a dir, a mi em sembla que cadascú pot creure en la pàtria, en la democràcia, en el que li doni la gana, no? Contestant a la teva pregunta. Però hi ha coses més importants que la pàtria, i és que la pàtria no pot legitimar, i la democràcia ni ningú pot legitimar la violència. És a dir, pot legitimar la mort de l'altre. I per això, avui no toca, però òbviament per mi hi ha un abans i un després del que ha passat en aquest país amb la violència. Hi ha una violència molt greu que marca, és a dir, per mi hi ha una cosa més important que la política, que és l'ètica, i Levinas ho diu. L'ètica és allò que ha de fer que la política tingui mala consciència. Perquè la política no és dolenta, és humana. No és ni bona ni dolenta. És dolenta, o és perillosa, és malèvola, és diabòlica. La política és diabòlica en el moment en què té bona consciència. En el moment en què no hi ha culpa. És a dir, en el moment en què els polítics es converteixen, com deia la meva àvia, en uns sinvergüences. Perquè aquesta catalanització de la paraula, em sembla, en català tenim poca vergonya. No, la meva àvia no deia poca vergonya, deia sí, no poca vergonya, no. Ho deia en català, eh? Però deia, jo reivindicaria que l'Institut d'Estudis Catalans accepti la paraula sinvergüenza. No? Perquè no és poca vergonya, és sinvergüenza. El sinvergüenza és això, i no ho dic jo, o sigui, seria la lectura que jo faria del començament de la treva de Primo Levi. Quan Primo Levi, la treva comença el 31 de gener del 45, quan l'exèrcit soviètic allibera el camp d'Auschwitz. I aleshores Primo Levi doncs es troba allà amb els soldats que entren a cavall i diu: saben vostès que és el primer que sent un presoner alliberat d'un camp de concentració, un camp d'extermini com Auschwitz? Vergonya, culpa, culpa, diu culpa, és a dir, vergonya d'haver sobreviscut, perquè jo he sobreviscut perquè he robat el dinar i el menjar del meu company. Les bones persones, hi ha una altra idea, la idea de bondat, de les bones persones no ha sobreviscut ningú. Si ha sobreviscut és que no sóc una bona persona, i per això em sento culpable d'haver sobreviscut. És molt gros que et diguin això, eh? Això no ho està dient algú que està sentat en una taula fent metafísica, no, no. Aquesta és la filosofia que a mi m'interessa. La filosofia feta en el camp. S'ha de reivindicar una cosa que diu un dels grans intèrprets de Levinas, és Stefan Moses. Stefan Moses té un llibret que es diu, que es titula Au-delà de la guerra. S'ha traduït, més enllà de la guerra, tres assajos sobre Manuel Levinas. I Stefan Moses diu, compte una cosa, eh? No es pot entendre l'obra de Levinas si no s'entén des de l'experiència de la Segona Guerra Mundial. Com no es pot entendre l'obra de Grossman també, clar, l'obra de Rosenzweig, el mestre de Levinas, sense saber que és una obra escrita en les trinxeres de la Primera Guerra Mundial. O sigui, Levinas no és un tio que predica la bondat, no. És un tio que parla des de l'experiència de la ximeneia d'Auschwitz. Vull dir, això s'ha de tenir molt present. Perquè a vegades jo tinc algun col·lega, diguem-ne, que ha capturat Levinas per posicions religioses d'aquestes que hem comentat aquí, que no fa falta dir-les, catòliques, diguem-ne, una mica integristes. No? És a dir, és molt fàcil convertir Levinas en un rector de poble, amb tots els respectes pels rectors de poble, però ja entén vostès, no?, quan dic això, tots els respectes, diguem un predicador, no vol dir, diguin el predicador llatinoamericà, pobres, aquests no, com que els tenim lluny, no ens poden dir res, no? És molt fàcil convertir, no?, algú que predica la bondat, no, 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 no. Levinas és un fenomenòleg i algú que ha viscut l'experiència de la guerra, l'experiència de la mort concentracionària. Per això a mi m'interessa posar-lo en relació amb Primo Levi, amb Vasily Grossman, és a dir, amb aquests autors. Clar, Vasily Grossman és un home que en els seus orígens està molt proper a l'estalinisme i després trenca completament amb l'estalinisme. No? Per això, bueno, en fi, jo és que m'allargo molt, perdó. Eh? Sí. És que hi ha un ordre i li donaran el micro. No, no, ell era abans, però bueno, és igual, a part de vostè primer i després ell serà ell. Sí. La bondat, la pregunta, la bondat està implícita en l'ésser humà,
és la rosor, el salvatge, etc. O no, perquè si està implícita en l'ésser humà i no s'admet cap idea de creació, o encara que sigui per via evolució, d'un ésser suprem bo, com neix la bondat? I segona, què representa Jesús al Galileu en la vida? Sí, sí. Sí, sí. Sí, sí, molt, molt breument. La primera era... Ah, sí, això. Sí, sí, que sí, ja està. Jo diria que en l'ésser humà no hi ha implícita la bondat, sinó la possibilitat de la bondat. És a dir, l'ésser humà no és un ésser bo, o no és un ésser bondadós, és un ésser que pot ser bondadós, la qual cosa també vol dir que pot ser malèvol. En l'ésser humà hi ha la possibilitat de la bondat, és a dir, la possibilitat de donar la vida per l'altre. Tenem bondat en el sentit de Levinas, tota l'estona. És algú que pot donar la vida per l'altre. Levinas, una altra manera de definir la bondat és un acte quotidià, que és obrir la porta i dir, vostè primer, diu Levinas. Allò quan obrin la porta i diu, vostè primer. Això és la bondat, vostè primer. Però també hi ha la possibilitat de la maldat. Per tant, és un individu que... L'ésser humà és un ésser. Una altra cosa, també molt breument. Actualment, des del punt de vista científic, si m'ho permet, per exemple, un dels científics que s'ha ocupat del tema de la compassió, molt, és el primatòleg holandès que treballa al Canadà, Frans de Waal, que va ser a Barcelona, vaig tenir l'oportunitat de conèixer-lo personalment, vaig estar dinant amb ell, no? I ell em deia la compassió, ell utilitza la paraula compassió, com a diferència de l'empatia, això seria ara també llarg d'explicar, però la compassió la trobem ja en els grans primats i en els grans mamífers. La qual cosa jo vaig estar molt content, pensar que els elefants, els dofins, i ell, això hi ha proves, vull dir, observació empírica científica. És a dir, els bonobos són compassius. Per tant, aquí tenim un suport, si m'ho permeten, un suport científic, primatològic. Primatològic. I respecte a la segona pregunta, efectivament, jo diria que la bona nova, l'Evangeli, però jo no sóc teòleg, per tant ho dic amb lletra menuda, que la bona nova evangèlica, la bona nova de Jesucrist, és substituir una religió del sagrat per una religió del sant. I això es veu en molts moments. Per exemple, un moment que no hem citat aquí és Joan VIII. Joan VIII. Quan se li presenten a Jesús un grup de gent amb una dona que diu que aquesta dona ha estat sorpresa en adulteri. I la llei de Moisès, que és sagrada, ens diu que l'hem de lapidar. Tu què dius? Com vostès saben, Jesús fa com si no el sentís i continua escrivint a terra o dibuixant. I ells li diuen, ep, que t'hem fet una pregunta. Hem de complir la llei? Hem de complir la llei? I Jesús, com vostès saben, diu que estigui lliure de pecat, que tiri la primera pedra. Ho deixem aquí? És a dir, que cadascú llegeixi aquesta frase com vulgui. Jo tinc molt clar com la llegeixo. I la gent l'interpreten com? Doncs que se'n van. Se'n van. Després ja en l'Evangeli, que això hauria de veure un teòleg, si va ser un afegitó, si va ser originari, si hi ha un problema filològic aquí, que a mi no m'agrada, he discutit amb alguns companys, allò de que ningú t'ha perdonat, ningú, doncs au, vés-te'n i no pequis més. Això és un afegitó que a mi personalment és un afegitó moral que a mi no m'agrada tant. Allò vés-te'n, allò moral, no? Au, no ho tornis a fer més. No està a l'altura
del text originari, no? El que estigui lliure de pecat que tiri la primera pedra. És una idea que també agafarà clar. Per què René Girard? Perquè René Girard presenta la figura de Jesús com una figura desemmascaradora de la violència sagrada. O sigui, tota l'obra de Girard, no aquesta primera, tota l'obra posterior de Girard, de René Girard, consisteix en mostrar que la figura de Jesús el que fa és desenmascarar la violència sagrada. I aleshores, si vostès llegeixen, per exemple, en castellà van traduir Veo a Satán caer como el relámpago, justament el que fa és comparar els mites tràgics sagrats, tràgics clàssics sagrats, els mites, diguem-ne, de les societats politeistes, per dir-ho d'alguna manera, no? Amb la bona nova cristiana. Aleshores, jo crec que és un tema interessant, no? Fins a quin punt podríem parlar que hi ha religions del sagrat i religions del sant, per exemple. I en aquest sentit, crec que una bona nova cristiana, és a dir, el que ve a dir Jesús és que Déu no importa, la llei no importa, hi ha alguna cosa més important que la llei, que és la compassió, la pietat, la compassió, no la pietat, la compassió, la caritat, l'amor. Levinas quan parla d'amor parla d'Eros. Després jo crec que va tenir por i va introduir Àgape, però parla d'Eros, a mi m'agrada allò d'Eros. Però bueno, de cada tema podríem anar. Vostè també ha plantejat un tema absolutament enorme. Crec que hi havia implícit la comparació de si l'ésser humà és més Rousseau, bo per naturalesa, o Hobbes, sí. Homo homini lupus. No? Sí. Crec que la resposta, estic totalment en Joan Carles Mèlic, la resposta és que les dues coses. Però sí que vull introduir un matís que també està implícit en tot el que hem dit, en el sentit que Hobbes s'oblida d'una cosa, i Hobbes és molt gran, però se li ha de fer també, s'oblida que sí, el Leviatà, la creació del el sobirà que acumula tots els poders, sí que acaba la situació de guerra tots contra tots, però al mateix temps està començant a constituir aquest sagrat exterior en obediència del qual pots fer el més terribles dels pecats. I en Hobbes clarament hi ha moments d'un realisme brutal en què per Hobbes està clar el que planteja Plató pensant en Sócrates, no? Si la polis, bueno, o el sobirà, pensem en Hobbes, em demana que vagi a fer presoner i a la mort el meu millor amic, el meu mestre, etc. Hi hauré d'anar. Per a Hobbes és això, no? Llavors sí que allí es trenca aquesta relació dual que crec que no és una garantia de que sempre que estiguis cara a cara amb un altre, l'altre et perdonarà i serà bo en absolut. Però hi ha una cosa que a mi m'admira molt, que és aquestes fidelitats, amistats de veritat, filies, que s'engendren en situacions terribles, com per exemple una guerra, o etc. No? I és que clar, quan tu t'has trobat en una situació, pensem enmig d'una batalla, de que el teu company de formació se'n podria haver anat tranquil·lament, tu has quedat allí davant en terra de ningú i se'n podria haver anat tranquil·lament, com la dona aquesta podia ofegar a l'alemany, no hauria passat res, etc. I no, va i es queda, hi ha gent que se'n va, eh? Vull dir, no podem, la humanitat no és sant, no és santum, però sí que quan l'altre es queda, t'agafa en un moment de tranquil·litat i se t'endú, permet salvar-te i et porta a la retaguarda, llavors es crea un vincle, que és aquest moment, no? Podent, sense cap problema, haver-me deixat tirat i que m'hauria costat la vida, va i se la juga i en aquest cas acaba bé, etc. Clar, això genera un vincle que la persona ben nascuda manté tota la vida, no? Clar, perquè és un vincle cara a cara. En un moment en què podia haver dit jo no el conec, ningú mira, si ara surto corrents ningú sabrà que allí queda un pobre desgraciat, no? I malgrat tot no fa això, bueno, crec que això és una de les dignitats supremes de la humanitat, el que estem parlant, de la bondat aquesta, de la bondat aquesta que va més enllà del bé. I si em permets, sí, sí, un petit detall, perquè clar, la moral o el dret
em diu a qui he d'ajudar, però també em diu a qui no he d'ajudar. També em diu davant de qui he de passar de llarg. Diu, per exemple, que determinats éssers no són persones. A vegades pensem, la persona! Bé, si hi ha persona, també hi ha no persones. També hi ha no persones. Clar, si el no persona és un mosquit, doncs no passa res. Tothom ha matat un mosquit. Vull recordar que els nazis anomenaven mosquits els jueus. Tanco parèntesi. Això ho diu George Steiner. George Steiner diu, saben vostès la paraula que els nazis utilitzaven per anomenar els jueus? La mateixa paraula que utilitza en alemany, que utilitza Kafka per anomenar l'insecte de la metamorfosi, Ungeziefer, insecte. Per tant, compte amb això. Jo crec, això és una idea que m'ho va donar, caldria subratllar que una de les millors filòsofes actuals, que és Judith Butler, és una il·lustre levinasiana. A vegades no es té present això, que té un llibre que és de dalt a baix, és Levinas, que és Precarious Life, vida precària, que des de la cita inicial fins a l'últim capítol és tot Levinas. I el que diu Judith Butler és que el que les societats ensenyen no és la compassió, és davant de quines persones ens hem de compadir, davant de quins éssers ens hem de compadir, millor dit, i davant quins éssers no ens hem de compadir. Ell ho diu d'una altra manera, les societats ens ensenyen que hi ha vides o que hi ha éssers la mort dels quals es pot plorar, però també hi ha éssers la mort dels quals no ens ha d'importar. I de fet, tota educació, i això ho tinc escrit, tota educació suposa un aprenentatge de la crueltat. Entenem per crueltat la indiferència davant la mort de certs éssers, i qualsevol pare i qualsevol mare li diu al nen o la nena que no és el mateix que es mori un peix en una peixera d'aquests que abans venien aquí a les Rambles a 10 pessetes, no? Que es mori l'avi o qui sigui. I aleshores qualsevol pare o qualsevol mare posaria el crit al cel si el nen no plora davant la mort de la mare o de l'avi, no? com passa a l'estranger de Camí, per exemple, no? L'estranger de Camí, avui s'ha mort la mamà. Doncs has de plorar. Si no plores, alguna cosa passa. No és el mateix. No? Per tant, l'educació té les dues coses. Jo crec que sí que... Jo cada dia estic pensant més seriosament que sí, hi ha una certa biologia de la compassió. El que passa és que, esclar, els nens no discriminen davant de qui són compassius. Pot ser que siguin compassius davant un ésser que no toca ser compassiu. I l'educació el que fa, jo em dedico a la universitat professionalment a donar classes de filosofia de l'educació, l'educació el que fa és dir-li a un nen o una nena, escolta, s'ha mort el gos, i està bé que estiguis trist i que ploris, però és més important la mort d'una persona que la mort d'un gos. Però clar, al mateix temps hi ha polítiques que diuen que la mort de certs éssers que nosaltres diríem que són humans o persones, que potser no són persones. Sembla ser que el senyor Eichmann, crec que ho diu en algun lloc Hannah Arendt, eh? El senyor Eichmann diu, escolta, jo no vaig enviar la mort a cap persona, vaig enviar la mort a jueus. Sí, notin vostès que deu ser a veure, malgrat que l'espècie humana, l'ésser humà no és no te'n pots fiar gairebé mai, però deu ser, no tinc vostès que perquè a les guerres la gent vagi a matar i disposada a matar, medalles, títols, emblemes, bueno, ajusticiaments si gires, etc. És a dir, s'ha tingut que fer tota una gran parafernàlia i una gran ensinistrament en el pitjor sentit del terme per aconseguir que la gent vagi a les guerres i a complir el seu deure. I hi ha casos històrics en què en terra de ningú van quedar gent dels dos bàndols i que es va generar un vincle, que no es van matar, i van generar un vincle trevent perquè van descobrir cada un
que efectivament l'altre era, van descobrir la humanitat pròpia en l'altre. I és una característica notable que en tots els conflictes la primera estratègia és negar la humanitat i destruir la humanitat de l'altre. Per això en els camps de concentració, exacte, et deshumanitzava, exacte, anaven traient, exacte, els signes per a poder passar a la decisió final, que era pues, exterminar-te, el fum, etc. Per què hi ha un pas dels assassinats en massa a l'Europa de l'Est, dels Einsatzgruppen, no? De les tropes que arriben allà de les SS, com vostè sap, sobretot Levinas és lituà, no? Les repúbliques bàltiques, allò que s'obrien aquelles fosses i els ametrallaven, homes, dones, nens, no? Als camps de concentració, justament per fer això que deia el professor Mayo, jo crec, perquè no hi hagi relació cara a cara. El camp de concentració funciona, i això clar, quan ho va dir la Hannah Arendt, i això no és cap crítica, és una constatació que a més és molt, molt raonable, Hannah Arendt diu, clar, és que sense la col·laboració i dins dels camps, concretament, dels Sonderkommandos, això no s'hagués pogut posar a terme. I jo ho entenc, perquè puc entendre i no entendre alhora, no? Alguna persona que acaba, entre altres coses, perquè si et triaven per ser un membre del Sonderkommando i no acceptaves, et podien tirar viu a l'esforç crematori. I per tant, vull dir, o sigui, el tema del Sonderkommando és una figura, però clar, aquí es necessita perquè la màquina funcioni, no hi ha cara a cara entre la víctima i el butxí al camp. És a dir, el camp de concentració, aquella maquinària immensa concentracionària, entre altres coses, s'estableix perquè no hi hagi relació entre la víctima i el butxí. Perquè els SS estan com en un segon plànol, no? En aquest sentit, jo crec que hauríem de recuperar la gran pel·lícula que es va fer sobre això, que és una pel·lícula que vostès coneixen segurament, que és Shoah, de Claude Lanzmann, no? Una pel·lícula molt llarga d'entrevistes i entrevistes on explica realment aquest funcionament. I ara reivindicaria Saul Fia, el fill de Saul, sí, que exacte, el Sonderkommando, exacte. Està molt ben, sí, actuada, perquè sí, clar, devien ser així, perquè ell, el protagonista, sí, sí, el Saul, sí, sí, té una màscara per cara, sí, i totes les escenes terribles, sí, aconsegueix tenir una cara absolutament inexpressiva dintre de la terribilitat que ja manifesta en tot moment, no? Sí. Perquè clar, és que anar amb rostre humà en aquelles experiències devia ser absolutament demolidor. L'única manera era fer d'aquella màscara a la pròpia ànima i ho aconsegueixen molt bé. Crec que en aquest aspecte és una pel·lícula absolutament excel·lent i prescindible. Sí. Sí, però jo volia afegir també una cosa, si no us importa, en aquest, sí, sí, sentit. I és el fet de que el soldat, el policia, etc., ideal, és justament la persona que no pensa, que obeeix ordres i prou. I sembla que, d'alguna manera, qualsevol poder que es legitimita, que és legítim, ha d'utilitzar aquest tipus de persones com si fossin màquines. És a dir, ja han perdut la seva humanitat. Per això els que van intervenir el 1 d'octubre, perquè bueno, i ara ja és un uniforme, màscares, pantalles negres, diu, no només és per protegir-te, és per, sí, protegir la identitat. És com diu, Jäger. Per treure, sí, per convertir màscara en lloc de cara humana. Sí, sí, bueno. Hi havia una paraula també d'aquest senyor, sí, vol parlar. Sí. Ah, està. Aquest senyor, sí. Només una pregunta breu. Jo tinc personalment dos conceptes que no sé si es diferencien, es complementen, el que sigui. Un és l'homo sacer i l'altre el boc expiatori. Podeu fer 5 cèntims, només això. Bueno, de l'homo sacer segur que el Agamben, per exemple, ha dedicat un munt de llibres a propòsit d'això i n'hi ha un especialment que el primer que es titula específicament Homo sacer, el poder subir de la nuda vida, però el tercer, per exemple, es titula Allò que resta d'Auschwitz. I jo crec que aquesta és una idea que està... Però jo sóc un lector molt superficial, ho he llegit, però un lector molt superficial d'Agamben. No?
L'altre que apuntaves és el boc expiatori, i aquí sí, perquè és la figura clau en l'obra de René Girard, no? És a dir, què fa el boc expiatori? El boc expiatori unifica en el seu sacrifici sagrat la violència dolenta. És a dir, la violència vers el boc expiatori, el sacrifici de la víctima del boc expiatori, el que fa és que a través d'una violència unànime contra una víctima que no pot ser venjada, diu Girard, la violència social descontrolada es pot controlar. Es pot controlar. És a dir, davant, per exemple, ja en els mites hi han les formes de la violència apareixen sota màscares diverses. Jo què sé, per exemple, a Èdip Rei sobre la imatge de la peste inicial, no? Hi ha una epidèmia de peste. I això és un símbol de la violència descontrolada, la violència dolenta. Aleshores, què es fa? Es busca, en aquest cas Èdip troba la víctima propiciatòria en ell mateix, el boc expiatori en ell mateix, i a través del seu sacrifici, que en aquest cas es representa simbòlicament doncs, pel fet d'arrencar-se els ulls, per exemple, i marxar a l'exili, però podria ser qualsevol cosa, el que fa és tornar una altra vegada la pau. No? Però clar, què diu Girard? Doncs que els mites tradicionals han cregut que la gent de la societat creia que realment la víctima era culpable. La víctima era realment culpable. I aleshores el seu sacrifici, el sacrifici sagrat de la víctima, el ritual d'execució del boc expiatori, el que fa és matar una víctima culpable. I el que fa la figura de Jesús és desenmascarar aquest mecanisme. I Jesús el que diu, dit per René Girard, Jesús el que diu és dir, no, la víctima és innocent. La víctima és innocent. I aleshores es carrega el mecanisme victimari. Jo afegiria, i aleshores Jesús el que faria, però això és una cosa que he de pensar més, jo els hi explico avui, però és un tema que porto temps donant-li voltes i que m'agradaria ser capaç algun dia de poder desenvolupar-ho millor. Que fos en l'esquema que he presentat avui aquí, el que fa Jesús és convertir unes religions basades en el sant, si el sagrat, perdó, sigui politeista o monoteista, amb una religió basada en la compassió, en l'amor, en la caritat, en la responsabilitat, en la santedat. No? Hem passat d'una religió de l'adoració a l'absolut amb una religió que es considera que la base és l'ètica. O sigui, hem passat les religions del sagrat, això ho dic amb lletra menuda perquè ho hauria de pensar més, però les religions del sagrat són les religions basades en absoluts, no només ontològics, absoluts morals, principis morals, perquè en el sagrat ontologia i moral coincideixen. De fet, la moral, això seria un altre tema, la moral és abans de ser deontològica és ontològica. Aquesta seria la meva tesi. I aleshores el que faria la figura de Jesús, amb independència de les creences religioses de cadascú, el que faria la figura literària, jo reivindicaria una lectura literària, és a dir, més enllà de la dicotomia entre el Jesús històric i el Jesús de la fe. És a dir, per mi hi ha un altre Jesús. Normalment el debat entre els experts, no? És el debat entre el Jesús històric i el Jesús de la fe. I jo no reivindico ni el Jesús històric ni el Jesús de la fe. Reivindico un altre Jesús, que és el Jesús literari. Sí, els evangelis són textos literaris. Crec recordar que fa temps Joan Francesc Mira, com va traduir del grec, que és com s'ha de traduir, no? La llengua dels evangelis és el grec, doncs dels evangelis va dir, escolti, aquest llibre ha d'anar no a la part de religió, a la part de literatura, perquè són textos literaris. I això no és menysprear els evangelis, al contrari, és veure'ls d'una altra perspectiva. Aleshores, la figura literària de Jesús és una figura que el que fa és reivindicar que la base de la religió no és el sagrat, no és la moral, no són els principis morals, no és el deure, és l'ètica, és a dir, la compassió, la relació amb l'altre, la santedat. És un donar-se a l'altre, sense que això es pugui convertir en un deure moral. El deure no és un donar, no. O sigui, deixem de pensar la religió en termes de deure i pensem-la en termes de donació gratuïta.
El que estima per deure, crec que és Derrida que ho diu, el que estima per deure no estima. El que té amics per deure no té amics. És pura gratuïtat. Jo reivindico la gratuïtat de l'acte amorós. Si no es dona, doncs que no es doni. Què hi farem? Jo no vinc a predicar aquí la compassió. Vinc a dir que si l'ètica existeix com alguna cosa diferent de la moral, i per mi és diferent a la moral, cosa que la moral és molt important, eh? És més, és ineludible la moral, perquè si hi ha ésser humà hi ha cultura, i si hi ha cultura hi ha moral. Això també, no sé, Freud, per exemple, també ho diria, no? Més faltaria, no? Hi ha superjo, que en el fons, en definitiva, el superjo és l'interiorització de la llei. Però l'ésser humà és un ésser que no en té prou amb la moral, o que no n'hi ha prou. És a dir, un ésser humà que fos absolutament moral seria inhumà. La humanitat de l'ésser humà es dona en la tensió entre la llei, el sagrat, i la ruptura del sagrat, i la transgressió del sagrat. És en aquesta tensió on es construeix la humanitat. Perquè ser humà, és a dir, ser ètic, no és actuar bé, és actuar sabent que mai seré suficientment bo. Aquí és on hi ha la bondat. El bondadós no diu que és bondadós, diu no n'hi ha hagut prou. Per exemple, i encara que la pel·lícula no és bona, ja ho sé, però l'escena final, que és l'escena per mi més interessant de la llista de Schindler, que tothom ha vist, suposo. I al marge de la importància de la pel·lícula, que ja dic, la pel·lícula pot ser molt discutible, eh? Molt, jo també, i que és l'escena en la qual Schindler, que ja està al final, li donen aquella mena de paper que li escriuen tots, dient ja pots marxar tranquil, ja està, ja ens ha salvat, ja s'ha acabat la història. Llavors hi ha un moment en què Schindler es toca l'anell. I ell diu, mira, encara tinc un anell. I el seu lloctinent, o digueu-li com vulgueu, no? El Ben Kingsley, el personatge de Ben Kingsley, li diu, el seu comptable, gràcies, el seu comptable li diu, què passa? I ell diu, mira, és que amb aquest anell hagués pogut salvar amb un altre jueu. I el comptable li diu, però és que n'ha salvat a 2.000 o 3.000 o els que siguin, no? I ell diu, sí, però amb aquest anell en salvaria un més. Aquest és un element bàsic de l'ètica. És a dir, no tenir bona consciència. La moral és una fàbrica de bona consciència. Miri, jo he complert la llei. Jo he complert la llei. Ja tinc la consciència tranquil·la. El Zygmunt Bauman, per exemple, diu això. Ell ho diu sobre la moral, eh? Jo li canviaria la paraula. Però permeti'm jugar una mica amb una frase de Zygmunt Bauman, que si vostès volen ja els hi diré on la diu. El diu en una entrevista. Diu, ser ètic, jo diria ser ètic, ell diu ser moral, però s'hauria de dir ser ètic, és en definitiva, no sentir-se mai suficientment bo. Perquè, clar, si ens sentim suficientment bons, aleshores tornem a convertir la santedat en sacralitat. Jo volia aportar una experiència personal. Vaig entrar a la Facultat de Dret l'any 1948. Aleshores estudiàvem el dret natural. I encara recordo la definició en llatí de Grotius sobre el dret natural. Amb 17 anys jo vaig entrar a la facultat amb la percepció del que era just i del que era injust, del que era equitatiu i del que no era equitatiu. I acabada la carrera em vaig adonar que sense tenir-ne consciència m'havien anat canviant aquestes percepcions per la percepció de això és legal i això no és legal. Aleshores vaig anar descobrint que la llei pot estar en contradicció amb l'equitat. Sí, clar. Crec que seria un bon final, eh? Hi ha una paraula aquí davant que vol dir alguna cosa. I se'ns ha passat amb els... Quan Ponç Pilat li diu a Jesús, jo tinc el poder de donar-te la llibertat. Sí. Posa-te'l així com si fos un... Exacte. Sí, sí. Sí, sí. Sí.
Bé, anava... la veritat és que aquesta... Jo tampoc en absolut soc especialista en Agamben ni molt menys en Levinas, etc. Sí que crec que ha plantejat un tema molt profund. Crec que hi ha, ara ho estava pensant ràpidament, una relació entre Homo Sacer i el boc expiatori, perquè sí que és veritat que l'Homo Sacer, tal com l'explica, que era una oscura figura judicial, jurídica, romana, en què algú era condemnat a l'exili, que ningú se li podia ajudar, però al mateix temps la seva vida era salvaguardada, protegida, una espècie de tortura, perquè d'una banda el poder, que té aquest poder d'excepció que tant tematitza Agamben, et donava d'una banda la possibilitat que ningú et pogués, però que al mateix temps ningú et pogués ajudar. Et col·locava en terra de ningú, et col·locava fora absolutament del nosaltres. I amb la qual cosa, una espècie de boc expiatori en ciernes, no?, que diria en castellà. Però la veritat, això sí que ho hauria de pensar molt profundament, però sembla, però crec que ha plantejat una qüestió realment que si tinguessin aquí Agamben i Levinas en traurien petroli segur, sense cap dubte, sense cap dubte. Llavors, si et sembla, acabaré. La veritat que la seva intervenció era un bon final, crec que experiencial, de coses que realment passen, i és el que hem intentat parlar, sobretot en Joan Carles Mèlic. Només vull acabar agraint-li que hagi estat, s'ha volcat totalment, com han vist vostès, i els demanaria un darrer aplaudiment per la Joan Carles Mèlic. Moltes gràcies. Només una última frase, ja que ha sortit la paraula democràcia. Sovint es diu que la democràcia és complir la llei. Jo crec que no. Jo crec que la democràcia és la mala consciència de la llei.